Bon dia. Estem a l'arribada de la Volta Ciclista a Catalunya, la que fa 101 edició, justament aquí, el divendres que ve, dia 25, a les 5 de la tarda. I, sincerament, animo a tots els vilanovins, vilanovines, geltronencs, geltronenques de Baixamar, de Sant Joan, a que vinguin aquí perquè Vilanova és festa. Vull dir, Vilanova és una festa immensa, els 3 tocs, la festa major, el carnaval, el ciclisme i moltes coses més. Aquí, el divendres a les 5 de la tarda.